espècie d'arbre. Dos noms propis han marcat el Dia Internacional dels Museus a Cardedeu, Pau Fort i Pepe Castells. El primer ha rebut a títol pòstum el Premi d'Honor Tomàs Balvei en un acte on hi han assistit amics i familiars. L'actual directora del museu, Teresa Blanc, ha destacat la importància de la tasca de Pau Fort al museu. Per tot el que ell va fer en quant, diguéssim, al tema del patrimoni, sobretot del patrimoni, també va ser ell qui el va registrar per primera vegada com a museu a la Diputació de Barcelona, i també en aquell seu període va ser molt important la relació del Museu de Cardedeu amb altres relacions i amb altres museus de l'estat espanyol, no?, en general. Pepe Castells ha estat l'altre gran protagonista de la Diada. El museu ha acollit dues visites guiades a l'exposició Pepe Castells, Pinzellades d'una vida, un recull d'imatges i objectes que expliquen la trajectòria de l'artista i la seva funció com a director del museu. Abans d'acabar el dia, Teresa Blanc ja es mostrava satisfeta de la resposta que havia tingut la iniciativa. De moment, el que portem de dia, doncs, ha vingut molta gent al museu a visitar-lo, i també a aquesta primera visita que hem fet al matí, doncs, hi havia molta gent. Esperem que hi haurà força gent aquesta nit, no? I bueno, doncs, pensem que haurà estat un dia dels museus, un 18 de maig, interessant, i a més molt més encara perquè coincideix amb la Fira de Sant Isidre. Per tal de commemorar el Dia Internacional dels Museus, l'espai ha estat obert excepcionalment fins a les 12 de la nit.